és un moviment a nivell internacional que va néixer als Estats Units el 2001 i consisteix, doncs, el seu objectiu és convertir el món en una biblioteca global. La teoria de les tres R's, que és read, llegeix un llibre, registra la pàgina web i release, allibera a la jungla. Book Crossing va néixer el 2001 als Estats Units i va arribar aquí a Espanya sobre el 2003. Vam tenir un boom molt fort, 2003-2004, que va ser quan els mitjans de comunicació es van fixar en nosaltres, i ara estem força estables. Estem en un moment que ni creixem ni decreixem. Barcelona és la primera ciutat d'Espanya amb més bookcrossers. Aproximadament n'hi ha uns 4.300. I sempre s'ha caracteritzat per ser una de les ciutats més actives. És un moviment que et permet arribar fins on tu vulguis. És a dir, o pots ser absolutament privat, estar darrere el teu pseudònim i no anar-te a conèixer mai, o pots decidir quedar amb gent. Però ens va arribar un llibre, la notícia d'un llibre, d'una nena de 7 anys que resulta que havia caçat el llibre quan tenia 5 anys. Però com el llibre posava que era para mayores de 7 anys, la nena el va tenir 2 anys a la seva estanteria, es va esperar 2 anys i quan va tenir els 7 anys el va llegir i el va alliberar. Sobretot fent servir Facebook, hi ha un grup de Book Crossing a Facebook que és molt actiu i després Twitter també fa seguiment de les accions que fem i així. Foursquare ho tenim més abandonat. Jo sempre dic que vaig començar Book Crossing pels llibres, però em vaig quedar per la gent.